intervenció començaré plantejant una sèrie de preguntes que per mi eren òbvies i no les feia anar gaire sovint, però que en alguna ocasió les he fet, aquestes preguntes, les hem demanat que són unes preguntes que s'han de recordar, que les hem de fer més públiques, perquè han de convidar a una reflexió en general. Sobretot, tenir clares respostes a aquestes preguntes de cara a demanar, si és el cas, exigir als nostres dirigents polítics i econòmics de què és el que hi ha al darrere de la presa de decisions en matèria laboral. Aleshores, de totes maneres, la primera pregunta a plantejar-nos és què representa el treball per a les persones. Perquè quan se tracta de polítiques relacionades amb el treball, cal veure què representa el treball per a les persones que exerceixen aquesta activitat. I les persones no treballem únicament per diners, no treballem únicament per ingressos, que realment ho fem, ningú treballa a canvi de res. Tots treballem perquè necessitem uns ingressos, necessitem uns diners per poder viure. Però no és l'única raó. Jo penso que les persones, a més, treballen perquè el treball suposa una possibilitat de desenvolupar unes capacitats que tenim, unes capacitats que segurament en moltes ocasions ens ha costat adquirir-les i per tant les volem desenvolupar. I també treballem per qüestions de tipus social, de reconeixement social. A través del treball ens relacionem també socialment. D'ahir que col·lectius que sempre han estat al marge del mercat laboral se volen incorporar al mercat laboral, però no únicament per obtenir ingressos, sinó per sentir-se formar part d'una societat i sentir-se formar part d'aquest desenvolupament que entre tots fem. Bé, si el treball no és únicament una font d'ingressos, podem entendre què representa per a les persones el fet de no treballar. Què representa, per exemple, per als aturats, el fet de no treballar. No representa únicament una manca d'ingressos, que potser és la mancança principal. Si preguntem a un aturat quin és el seu principal problema, segurament ens dirà que el seu principal problema és que quan s'aixeca cada dia al matí no sap què fer. Per tant, aquí hi ha una vessant emocional, una vessant relacionada amb la seva autoestima, que és important. Per tant, és interessant que les persones treballin no únicament per diners, sinó per sentir-se útils i per desenvolupar les capacitats que fa un moment he comentat. Però també és important plantejar-nos la tercera pregunta. Què representa per a les persones que ho fan, que treballen, el fer-ho en determinades condicions? Perquè en funció de les condicions en les quals se treballa, el treball, més que un dret, es converteix en un càstig. Per tant, aquestes ganes de voler treballar, aquest incentiu que suposa el treball, es pot convertir més aviat en algo negatiu. Estic pensant, per exemple, en les persones que treballen amb salaris molt baixos. Treballar per 800, 900 euros és un estímul, per exemple. Treballar en condicions precàries pel que fa a la salut, pel que fa a la seguretat i la higiene en el treball, suposa un dret com tal per a les persones. Per tant, no hem d'exigir, no hem de demanar únicament que es creï ocupació, que es creï feina, sinó que s'ha de crear ocupació i s'ha de crear feina en condicions dignes. Per tant, no ens hem de conformar amb el discurs que hi ha ara que s'ha de crear ocupació de qualsevol manera perquè l'important és que la gent trobi feina, sinó que hem de reivindicar que les ocupacions que es generen siguin les ocupacions que les persones volem, que les persones necessitem i en les condicions que pertoquen. Una altra pregunta a plantejar-nos és què és el salari? Què representa el salari? Perquè generalment es tracta el salari únicament com un cost empresarial. Realment el salari és un cost per a les empreses. Per això les empreses el que demanen és que el salari sigui un salari moderat. Se demana moderació salarial perquè així d'aquesta manera les empreses ja han un control en els seus costos. Però és que el salari no és únicament un cost empresarial. El salari és també la principal font d'ingressos per a la majoria de les persones. Per tant, en funció del salari tenim un estil de vida o un altre. En funció del salari tenim un benestar o un altre. A més, a través del salari podem portar un nivell de
consum, i aquest consum també potencia l'activitat econòmica en el territori. Per tant, un salari també és un instrument, una via a través de la qual se pot potenciar el nivell d'activitat en el territori. Per tant, no és únicament un cost per les empreses. Una altra pregunta que ens hem de plantejar és què representa el temps de treball pels treballadors i per les treballadores. Aquesta també és una qüestió important, perquè darrerament s'està tendint molt a la flexibilització laboral, que és la flexibilització de les condicions de treball. I això vol dir que la vida de les persones s'adapten a aquestes jornades, s'adapten al seu treball. Aleshores, jornades anomenades atípiques condicionen l'estil de vida de les persones. I per tant, la vida de les persones i la vida de les famílies s'ha d'adaptar a aquestes jornades. Estic pensant, per exemple, en els treballs en els caps de setmana. S'està potenciant molt que, sobretot el comerç, pugui obrir en diumenge per donar resposta a unes suposades necessitats dels consumidors. Què vol dir treballar en diumenge? Què vol dir treballar només per les tardes? Què vol dir treballar només per les nits? Què vol dir treballar en torns alternatius? Una setmana treballa pels matins, la setmana següent treballa per les tardes, etc. Què vol dir treballar només a jornada a temps parcial, és a dir, unes hores al dia, unes hores a la setmana. Això vol dir que determinades condicions que fan referència al temps de treball afecten de manera significativa a la vida de les persones. Aquesta és una qüestió que sembla que no sigui prou transcendent, però ho està sent, sobretot en els últims temps, en el que s'està potenciant molt els contractes a temps parcial. Estem veient com molta població jove s'està inserint al mercat laboral, està obtenint feina a través d'uns contractes a temps parcial, els quals en moltes ocasions demanen dedicació exclusiva per l'empresa. Perquè l'empresa decideix aquesta jornada a temps parcial quan se fa. Si es fa al matí, si es fa a la tarda, o unes hores al matí, unes hores a la tarda, amb la qual la vida d'aquesta persona està condicionada als seus horaris laborals i, a més, amb un contracte a temps parcial. Una última pregunta que ens hem de plantejar és què entenem per precarietat laboral. S'està parlant molt darrerament de que tenim una precarietat laboral significativa, important, i la pregunta és què entenem per precarietat laboral, perquè acostumem a relacionar únicament la precarietat laboral amb la contractació temporal. Sembla ser que qui té un contracte temporal està en una situació de precarietat laboral. Segurament que sí, però possiblement hi haurà altres condicions laborals que també són precarietat laboral i que no les tenim en compte. Per tant, penso que hem de relacionar la precarietat laboral amb la precarietat de vida de les persones. És a dir, què pot fer una persona amb el treball que té. I també m'adreço una altra vegada als joves. Com a exemple, ho podem extrapolar a altres col·lectius de població. Un jove que treballant, independentment de si el contracte és temporal o no, que tingui una jornada a temps parcial, o fins i tot que tingui una jornada a temps complet i que tingui un sou de 800 i 900 euros, la pregunta és què pot fer aquesta persona amb aquest sou i amb aquest salari. Diem que els joves d'avui en dia fins als 30 anys no s'independitzen, i és que segons les condicions de treball que tinguin no s'independitzaran ni als 30 ni als 33. Per exemple, la darrera reforma laboral permet fer contractes en pràctiques fins als 30 anys i permet que aquests contractes puguin ser de fins a 3 anys. Per tant, ens podem trobar molta població jove que tingui els 30-33 anys i encara no tingui una estabilitat laboral. Si no té una estabilitat laboral, no té una vida estable. No s'hi pot hipotecar, no pot marxar fora de casa, no pot planificar la seva vida, etc. Per tant, identifiquem la precarietat laboral amb la precarietat en les condicions de vida de les persones, independentment de quines siguin les condicions del contracte. Està clar que hi ha determinats contractes, com els temporals, els parcials, etc., que identifiquen situacions de precarietat. Però no fixem-nos únicament en això, sinó què pot fer una persona treballant. Si no té prou independència, si no pot tenir autonomia, està treballant en unes situacions de precarietat.
Bé, havia plantejat aquestes 6 primeres preguntes perquè crec que és important que ens les fem, les assimilem, de cara a acceptar o no tot allò que a poc se'ns va imposar. Com a trets característics de l'actual model de treball, podem passar la... Podem passar? No pots ficar aquí sobre la taula? Val. Bé, pel que fa als trets característics de l'actual model de treball, jo destacaria en primer lloc el que ja he dit reiteradament i no dedicaré més temps, l'augment significatiu de la precarietat laboral. He dit que per mi precarietat laboral no és únicament temporalitat en l'ocupació, però agafarem aquest referent i en la transparència que tenim en pantalla tenim l'evolució de la contractació temporal a Catalunya en els últims anys. I veiem com, parlo actualment, les dades són al quart trimestre, és a dir, finals d'any del 2013, a Catalunya el 18,8% de les persones ocupades ho han fet o ho continuen fent amb contractes temporals. És prop d'un 20%, vol dir prop d'una cinquena part de les persones que estan ocupades ho fan amb un contracte temporal. Però fixeu-vos com a l'any 95 aquest percentatge estava en el 34%. Això vol dir que si assimilem els contractes temporals amb la precarietat laboral, ja fa anys que estem vivint immersos en una precarietat laboral a Catalunya i al conjunt de l'Estat. Veureu que durant uns anys els contractes temporals han anat disminuint. Això és conseqüència principalment de la conversió de contractes temporals en contractes indefinits, com a conseqüència de que la legislació ha establert que les empreses, quan converteixen contractes temporals en contractes indefinits, aconsegueixen bonificacions. És a dir, a canvi de bonificacions, a canvi de tractes privilegiats, com les empreses converteixen els contractes temporals en indefinits. Això s'ha davallat una mica significativament. Malgrat tot, la davallada tampoc és tan important, en aquest moment prop d'un 20% de les persones ocupades ho fan amb contractes temporals. Una altra de les característiques són les següents. D'una banda, els efectes de les polítiques anticrisis que s'estan portant a terme sobre l'ocupació. I fer referència, sobretot, a les darreres reformes laborals sobre les que possiblement després l'Albert en farà més incidència. Jo sobre les reformes laborals només vull dir una cosa, les reformes laborals no creen ocupació. Per tant, si ens creiem el discurs de que s'han de fer reformes laborals per millorar la situació del mercat laboral, això és un error. Les reformes laborals ajuden a contractar i ajuden a acomiadar, però no ajuden a generar ocupació. Però bueno, els nostres dirigents polítics, amb el suport, més aviat amb la pressió dels nostres dirigents econòmics, estic referent a la patronal, és a dir, pressionats per les demandes de la patronal, contínuament se fan reformes laborals que el que fan és afavorir les condicions per a contractar fàcilment i poder acomiadar també fàcilment. Clar, això afavoreix el manteniment d'una precarietat laboral significativa. I paral·lelament a aquesta segona causa hi ha la tercera, que també la teniu en pantalla, que és el discurs polític i ideològic en el qual ens trobem immersos. Un discurs que des de fa anys varia ben poc. Un discurs que diu que el mercat laboral a Catalunya i al conjunt de l'estat espanyol és molt rígid. Si amb un 20% de temporalitat tenim un mercat laboral rígid, que em diguin que és un mercat laboral flexible. A més, l'estat espanyol és l'estat de la Unió Europea que té el percentatge de temporalitat més elevat. Per tant, la resta de països de la Unió Europea no tenen tanta temporalitat laboral. Per tant, la pregunta és on se troba la rigidesa? El discurs també diu que s'han de moderar salaris. Encara s'han de moderar més els salaris? Són potser dels països de la Unió Europea on els nivells salarials són més baixos. Com a referent tenim el salari mínim interprofessional, que fa temps que es manté en el mateix nivell, 645 euros al mes, quan per exemple a França és el doble. I la vida a França no és el doble que la vida aquí a Catalunya i al conjunt de l'Estat. Bé, la senyora Christine Lagarde
directora general del Fons Monetari Internacional, ja fa dies que diu que a l'estat espanyol s'han de moderar salaris. M'agradaria veure com viu ella o algun familiar seu amb els salaris que tenim a Catalunya i al conjunt de l'estat espanyol. I després surt la presidenta del Círculo de Empresarios dient que és una vergonya que els joves que no tenen formació cobrin 645 euros al mes. I a sobre s'han de moderar salaris. I bueno, amb la idea de que les empreses han de ser competitives, i la meva pregunta és quina estratègia de competitivitat volen les nostres empreses? Competir via costos, és a dir, reduint salaris? Ja veiem quin és el nostre model competitiu. L'estat espanyol i Catalunya, dintre la Unió Europea, és els països amb la competitivitat més baixa i amb costos laborals també més baixos. Per tant, l'estratègia de competitivitat a través dels costos és una estratègia equivocada. Si anem als països europeus més competitius, veurem que se competeix competitivament a través de la qualitat, a través de la innovació. I la qualitat i la innovació en la producció requereix mà d'obra formada, ben pagada, cosa que per aquí no tenim. Per tant, són estratègies equivocades. Bé, però això és un discurs que contínuament ens l'estan transmetent, és un discurs que està quallant i és un discurs que ens el creiem. Per tant, penso que hem de, en aquest sentit, rebatre amb arguments que el discurs dominant no és el que ens interessa. I en aquest sentit, tenim que de tant en tant els organismes internacionals ens donen la raó. Però clar, quan un organisme internacional ens dona la raó, aleshores no se'ls escolta. Tenim l'Organització Internacional del Treball, la OIT, que en el seu programa El Trabajo Decente diu: el principal repte que es planteja a l'agenda de treball decent a Espanya és la lluita contra la precarietat laboral. Per tant, la mateixa OIT, Organització Internacional del Treball, fa la mateixa valoració, fa el mateix diagnòstic. Una precarietat laboral excessiva a Catalunya i al conjunt de l'estat espanyol. Bé, passem una mica ràpidament. Volia aportar una sèrie de dades, espero no marejar gaire amb la informació, però són dades que ens ajuden a situar el que estem comentant, perquè és important que el que es diu ho puguem justificar, ho puguem argumentar amb una sèrie de dades. En aquesta primera gràfica, el que apareix, perquè ho entengueu, compara els creixements del PIB, que és el referent del creixement econòmic, amb els creixements en el nivell d'ocupació. De color blau tenim el creixement econòmic, el creixement del PIB, i en color vermell o granate tenim el creixement en l'ocupació. Fixeu-vos quan ha de créixer el PIB, quant creixement econòmic hem de tenir per poder créixer en l'ocupació. L'ocupació sempre va per darrere del creixement econòmic. Ara ens diuen, comencem a sortir de la crisi, per què? Perquè comencem a créixer econòmicament. Per què? Perquè el PIB ja no és negatiu. Són dades del 2013, encara estan per sota de 0, però sembla ser que el 2014 el PIB ja dona dades positives. Si l'ocupació que s'ha de generar s'ha de basar en el creixement econòmic, amb aquesta informació la pregunta és quan hem de créixer econòmicament, quan ha de créixer el PIB per poder generar l'ocupació necessària perquè els més de 5 milions i mig de persones que al conjunt de l'estat espanyol estiguin aturades trobin feina, perquè aproximadament les 900.000 persones que a Catalunya estan aturades aconsegueixin feina. Què vol dir? Que basar la generació d'ocupació únicament en el creixement econòmic és una estratègia equivocada. Perquè si genera ocupació, sí, però una ocupació insuficient per donar resposta a les necessitats que en aquest moment tenim. Per tant, fent al·lusió de nou al discurs polític i ideològic, no ens creguem que a través del creixement econòmic se solucionaran els problemes de l'ocupació. S'han d'adoptar mesures paral·leles per poder generar ocupació i, a més, una ocupació de qualitat. Bé, taxa d'ocupació és el que teniu en aquesta gràfica. Bé, he volgut plantejar el nivell d'ocupació que hi ha en aquests moments a Catalunya. Són dades de Catalunya. En aquests moments, dades a final del 2013, la taxa d'ocupació a Catalunya està en el 48,02%, al conjunt de l'Estat una mica menys, 43,02%. Però ja antes de la crisi, a l'any 2005, els percentatges estaven per sobre del 50%, no arribaven al 60%. Què vol dir això? Que la taxa d'ocupació és molt baixa. Que en aquest moment estigui per sota del 50% diu
que de lo que coneixem per la població en edat de treballar, població de 16 anys o més, és a dir, la població que potencialment pot treballar, no arriba a la meitat la que ho està fent, la que està ocupada. Això vol dir que, si calculem la taxa inversa, tenim la dependència. La dependència, és a dir, la quantitat de persones que no estan treballant i que depenen de les que estan treballant. Si afegim els menors de 16 anys que en les estadístiques no entren, doncs tenim que possiblement estiguin treballant entre 3 i 4 persones per mantenir, d'alguna manera, el conjunt de la població. Per tant, s'ha de crear ocupació com sigui. Taxa d'atur. Doncs en aquest moment, la taxa d'atur a Catalunya, ambos sexes, és a dir, la total està en el 22,3%, entre els homes està en el 22,7% i entre les dones en el 21,8%. És a dir, aproximadament un 22,3%. No arriba al 25%. És a dir, l'atur vol dir que aproximadament una de cada quatre persones que volen treballar, taxa d'atur vol dir persones que volen treballar, només una no ho fa i les altres sí. Però bueno, que tenim taxes d'atur elevades, fins i tot abans de la crisi, tot i que les taxes eren inferiors, el nivell d'atur a Catalunya i al conjunt de l'estat espanyol sempre ha estat elevat. I si ho comparem amb el conjunt de la Unió Europea, sempre hem estat per sobre. En això sí que som líders, en altres coses no, però en això sí que som líders. A continuació tenim informació sobre l'atur de llarga durada. L'atur de llarga durada vol dir les persones que porten un any o més buscant feina. És a dir, persones que volen treballar i no estan trobant aquesta feina, aquesta ocupació, i porten més d'un any buscant-la, els aturats de llarga durada. Fixeu-vos que en aquest moment l'atur de llarga durada a Catalunya està al voltant del 60%, del 59,2%. La pregunta és, quines possibilitats de reinserció laboral tenen aquestes persones? És a dir, de cada 10 persones aturades, 6 aproximadament porten més d'un any sense ocupar-se. Les dificultats d'inserció laboral són elevades, sobretot perquè bona part d'aquest col·lectiu de població és una població que té 50 o més anys. L'edat comença a ser un problema, perquè les empreses a l'hora de contractar si poden triar entre una persona jove i una persona de certa edat, no ho diran, si una persona de certa edat triaran principalment població jove. Molta d'aquesta població, si no s'ha reciclat, és població que ha perdut qualificació. No hi ha gaires cursos de formació, no hi ha gaires possibilitats de reciclatge per a les persones que estan aturades. Per tant, hi ha una borsa de població aturada que difícilment se reinsertarà laboralment. No vull ser pessimista, però són dades que hem de penitenciar-ho perquè o busquem solució per a aquest col·lectiu de població o si no hi ha persones amb 50 i pico d'anys que possiblement no tornin a treballar en la seva vida. I això és un problema seri per a aquestes persones i és un problema social i econòmic important per al país. Una altra dada significativa, els contractes a temps parcial. En aquest moment, el 7,9% de les persones que estan treballant i són ocupats a temps parcial, no estan a jornada completa, entre les dones un 25%. A banda de que la parcialitat és elevada, aquí tenim una discriminació per raó de gènere. Veiem que el 25% de les dones ocupades ho fan en contractes a temps parcial, entre els homes el percentatge és menor. La pregunta és, la persona que està ocupada a temps parcial ho fa voluntàriament o involuntàriament? Hi ha gent que demana contractes a temps parcial, són els que treballen voluntàriament a temps parcial, principalment gent jove que vol compaginar els estudis amb el treball i segurament molta població femenina que és una manera de poder compatibilitzar la vida laboral amb la vida domèstica. Però estem convençuts, i dades que ho justifiquen, que la majoria de les persones que estan ocupades a temps parcial ho fan de manera involuntària. Per què? Perquè no tenen altra possibilitat d'ocupar-se. Aquesta informació és important a tenir en compte perquè estadísticament una persona ocupada a temps parcial ja és un ocupat.
Per tant, aquell aturat que aconsegueix una feina a temps parcial estadísticament deixa de ser aturat i passa a ser una persona ocupada. Clar, s'està fomentant molt el contracte a temps parcial. Estadísticament també és una trampa. Per tant, si ens estan dient que està augmentant l'ocupació i s'està reduint l'atur com a conseqüència, entre altres, de l'augment dels contractes a temps parcial, ja estem veient quin tipus d'ocupació s'està generant. Per tant, compte amb les estadístiques que ens faciliten i diuen que les coses estan millorant perquè s'està creant molta ocupació, perquè si aquesta ocupació és a temps parcial no estan donant solució a les necessitats de la població. A continuació, sobre el temps de treball. Bé, si us fixeu, en la columna última de l'any 2013 tenim diferents files amb els sexes, homes i dones. Tenim estadísticament les hores que se treballen, és una mitjana, a la setmana. Bé, si us fixeu, se treballa unes 35,5 hores a la setmana. Clar, pot dir algú, això vol dir que cada vegada treballem menys. I està bé, perquè en certa manera s'està demanant que la jornada laboral es disminueixi com a conseqüència dels increments en la productivitat del treball i també com a conseqüència que hem de començar a repartir el treball, per tant ja se va per aquesta via. Bé, doncs aquesta interpretació és errònia, és falsa. La mitjana d'hores treballades disminueix, perquè acabo de dir fa un momentet, perquè cada vegada hi ha més gent que treballa amb contractes a temps parcial. Aquestes persones són ocupades, les seves hores de treball s'inclouen dintre de la borsa d'hores treballades, a l'hora de calcular la mitjana, doncs surt que la mitjana d'hores treballades disminueix. Si se treballa menys és perquè hi ha gent que treballa a temps parcial i a més de forma involuntària. Per què? Perquè la jornada de treball ara per ara no ha disminuït, la jornada de treball a temps complet. I és el que ens està dient el segon quadre. En aquest segon quadre, no sé si us ho veureu bé, tenim més jornades de treball d'1 a 29 hores, de 30 a 39 i de 40 hores i més. I veiem l'evolució des del 93 fins al 2013. Bé, mirem la fila del 2013, veiem que d'1 a 29 hores a la setmana està treballant aproximadament el 17,9% de la població ocupada. Aquests són els que treballen en contractes a temps parcial. La pregunta és, treballen aquesta jornada perquè volen? De 30 a 39, el 22,9%, aproximadament un 23%. Aquí tenim la majoria de les persones que treballen a l'administració pública, perquè a l'administració pública la jornada està entre 35 i 37 hores. Però, de les persones que treballen a temps complet, a jornada completa, si us fixeu, aproximadament el 60% de tots els ocupats estan treballant en jornades de 40 hores i més. Estem parlant d'una jornada a la setmana. Aquí estan les jornades a temps complet. La pregunta és, les persones que treballen a temps complet, se'ls està reduint la jornada? Veiem que no. Fins i tot el nombre d'hores extraordinàries no està disminuint. Per tant, com moltes vegades reivindica l'Arcadi, diu, la història de la humanitat es caracteritza, entre altres coses, que cada vegada treballem menys hores. Doncs bé, això de moment ho tenim aturat. Tot i que la productivitat del treball va en augment. Per tant, si la productivitat del treball, és a dir, som capaços de fer més coses amb el mateix temps, la lògica és que treballéssim menys hores. Bé, de moment no ho estem fent. Bé, què tenim aquí? Una altra qüestió important, el tema dels salaris. Ja he parlat dels salaris, que tenim uns nivells salarials molt baixos, entre altres coses. Per què? Perquè la distribució, ara us explicaré amb més detall què vol dir això, perquè la distribució de les rendes que se generen, són dades de l'estat espanyol aquestes, les rendes que se generen al conjunt de l'estat se reparteixen entre els beneficis i els salaris. El que és el PIB, per a que ens entenguem, és la suma de totes les rendes que se generen en un país. Una part d'aquestes rendes van als beneficis i una altra part van als salaris. Com se distribueixen? Doncs bé, la part que va als salaris, percentualment, s'està reduint en favor de la part que va als beneficis. Això també passava abans de la crisi, és a dir, en ple creixement econòmic, el pes dels salaris sobre el PIB s'ha anat reduint. Tot i que el nombre de persones que treballaven era més, és a dir, la massa salarial, que és la suma de tots els salaris, anava en augment, quantitativament. Però si el seu pes sobre el PIB s'ha disminuït, vol dir que quantitativament les rendes que han anat als beneficis
augmentaven encara molt menys. És a dir, que el repartiment de les rendes està jugant cada vegada més a favor del capital i cada vegada menys a favor de les rendes. Per què? Perquè els salaris són baixos. I com veiem, en el cas de Catalunya, que és la corba del mig, doncs a l'any 2000 el pes del salari sobre el total del PIB estava en el 56,17, ara està en el 52,08. Fixeu-vos la davallada que ha fet en els últims anys. En el cas de l'estat espanyol està una mica més baix, comença en el 55,1% al 2000 i ara està en el 51,6%. Però fixeu-vos al conjunt de la Unió Europea. El conjunt de la Unió Europea s'està mantenint a nivells més o menys similars en aquests 12 últims anys i ara està en el 56,28%. Clar, la pregunta és com és que al conjunt de l'Estat i Catalunya la tendència és diferent que al conjunt de la Unió Europea? L'explicació és que el pes del capital a l'estat espanyol és molt important. Tenim un país on el sector empresarial té un poder de pressió i un poder de decisió política fins i tot superior del que podia haver a nivell europeu, perquè ens entenguem. Clar, això vol dir que les polítiques que s'estan adoptant al nostre país responen molt a aquesta pressió, a aquests interessos. I de fet les reformes laborals han anat en aquesta línia. I com veiem, el repartiment de les rendes proporcionalment va més al capital que no pas als salaris com a conseqüència d'aquesta pressió. I per tant les empreses poden donar aquests salaris o poden aplicar aquests salaris tan baixos perquè les regles del joc juguen al seu favor. Per tant, i acabo ja per l'hora que és. Les causes de tot plegat ja les he anat dient conforme he anat fent les explicacions. Segurament que hi ha moltes coses a matisar i a explicar potser més detalladament. Si voleu després, quan fem una mica de debat, podeu plantejar les preguntes que considereu i també la vostra opinió. El que sí voldria destacar, Miguel Àngel, passa dues vegades. Quines són les principals conseqüències? Les causes més o menys les hem vist, les conseqüències doncs possiblement també. Però les principals conseqüències són que cada vegada se poden identificar més determinats col·lectius de població que podem qualificar de col·lectius vulnerables des del punt de vista del treball, de l'ocupació, que són principalment la població jove, el seu atur està al voltant del 60%, problemes de precarietat laboral, problemes d'estabilitat laboral. Si exigim als joves que s'impliquin, ja fan el que poden, però no poden fer més perquè les regles del joc no els afavoreix, per tant tenen un problema important la població jove. Un altre col·lectiu és el de les dones. Sempre han tingut un tracte discriminatori al mercat laboral i aquest tracte discriminatori va a més per qüestions de salaris. El salari mitjà de la població femenina està aproximadament en un 26% per sota del salari mitjà de tota la població ocupada. Per tant, salarialment està discriminada i des del punt de vista de l'ocupació també veiem que els contractes a temps parcials se concentren molt en les dones. Per què? Perquè la població ocupada femenina té uns determinants nínxols d'ocupació en el qual hi ha molta presència femenina i aquí és on les condicions de treball també són pitjors. Tenen molta dificultat en accedir a determinats llocs de treball que podrien ser de millors condicions de treball, llocs de treball preferents. Un altre col·lectiu dels estrangers, si ja abans de la crisi quan s'ocupaven els llocs de treball, diguem-ne, de categoria, des del punt de vista de qualitat, de categoria inferior, són els primers que s'han anat a l'atur i també seran els que tindran més dificultat en trobar ocupació. Tenim els majors de 45-50 anys, ja ho he dit, l'edat comença a ser un factor important de dificultat en el mercat laboral i les persones que siguin ocupades, les persones que tinguin baixa qualificació, sempre han tingut dificultat en trobar feina. Però començo a tindre dubtes de si tindran realment aquesta dificultat en trobar feina veient com van les coses. Perquè són els primers que s'han quedat sense feina. Per què? Perquè els llocs de treball que primerament se van destruir amb la crisi van ser llocs de treball de baixa qualificació, concentrats principalment en la construcció i en el sector turístic. Però veient cap on van les coses, si el model de país de Catalunya és barn and wall, no cal qualificar-se. Com puc exigir jo als estudiants de la universitat que estudiïn si després les feines que els oferiran seran en sectors que potencien el turisme, l'oci
i el joc. Per tant, ja no sé si els que tenen baixa qualificació tindran més dificultats que els que tenen molta qualificació en trobar feina, perquè els que tenen molta qualificació o ocuparan llocs de treball amb baixa qualificació, amb la qual tenen com a competidors els de baixa qualificació, que segurament seran mà d'obra molt més barata, o l'alternativa és que se'n vagin a l'estranger, com ja està passant en alguns casos. Bé, una altra conseqüència, pèrdua significativa del poder de negociació de la població treballadora assalariada. Ja s'ha perdut i difícilment se recuperarà aquest poder de negociació. Jo penso que això està paral·lelament, ha anat en paral·lel amb la pèrdua de poder de negociació que a escala, diguem-ne, d'empresa i a escala més macroeconòmica tenen els sindicats. Jo estic d'acord que als sindicats se'ls pot retreure moltíssimes coses, molt bé, i internos ho farem, però penso que necessitem que els sindicats recuperin la seva presència i el seu poder de negociació. Han de fer també el seu reciclatge, però si qui representa a la classe treballadora per poder de negociació, els treballadors com a tals perdrem poder de negociació. I davant d'aquest panorama que tenim al davant, difícilment podrem aconseguir millorar-ho. Per tant, és important que se pugui recuperar aquest poder de negociació. Per tant, cal més presència negociadora, cal més diàleg social, i això vol dir que aquesta reivindicació ha de sortir des de la base, perquè des de dalt difícilment sortirà. I finalment recordar que això porta a un augment de la població en risc de pobresa i exclusió social. Existeix l'anomenada taxa AROPE, que és la taxa que mesura la pobresa econòmica i l'exclusió social. Al conjunt de l'Estat està en el 27% i al conjunt de Catalunya està en el 23,3%. Tenim molts treballadors, és a dir, persones que almenys treballen 7 o 8 mesos a l'any i que econòmicament són pobres. Aquesta és una altra conseqüència significativa. Bé, jo ho deixo aquí, no me vull allargar més. Si voleu després en podem parlar i en podem treure altres conclusions.